benvinguts al Món de Llengua. Com esteu? Quant de temps sense passar per ací i publicar cap vídeo. Precisament estic avui ací per a fer una xicoteta correcció comentada d'un mini simulacre que he penjat en el Google Drive del canal. És bàsicament una prova creada pel canal en la qual hi ha dues activitats d'estructures lingüístiques i una d'expressió escrita, de mediació escrita, per a ser més exactes, i així ens entrenem una miqueta per als exàmens de 2026, dels exàmens de valencià de 2026. Si voleu anar a la prova sense corregir, si voleu fer-la abans de veure el vídeo i veure les correccions comentades, aneu al Google Drive, així baix en la descripció, i descarregueu-vos la prova. És una prova que està entre un C1 i un C2, hi ha algunes tasques que estan més ancorades a un nivell C1 i altres que estan més a prop del C2, però en qualsevol cas vos servirà per a practicar algunes tasques. En la descripció també podeu veure si vos interessen més exercicis de tipus exàmens de valencià de la Junta Qualificadora i tot això, doncs ja sabeu que podeu també adquirir els llibres, els manuals de Món de Llengua. Bé, doncs anem al tall. Tenim en primer lloc un primer exercici d'estructures lingüístiques, que és el típic d'opció múltiple a partir d'un text. És un text breu i veureu com en les preguntes, o sigui, en les respostes, hauria d'haver posat així respostes, ara ho canviaré, doncs així teniu les tres opcions per cada ítem, no? I així teniu el text. És un text d'Àngels Gregori, una poeta valenciana, no sé si la coneixeu, que en qualsevol cas he hagut d'adaptar una miqueta perquè hi havia algunes incoherències en el model lingüístic i alguna incorrecció. En qualsevol cas, el text està bé i a més és sucós m'ha ajudat a extraure ítems per a fer l'opció múltiple. Diu, per què escric? És com una reflexió sobre l'escriptura. I diu, perquè he crescut i he anat comprenent el món. D'acord? I la primera opció que teniu així és i, alhora, a l'hora o a hora horada. D'acord? Teniu la forma adverbial, la forma literal, preposició més el substantiu, article més substantiu, i una expressió que és a hora horada, que significa o bé a última hora, arribat en l'últim moment, o bé arribat puntual, d'aquestes dues excepcions. Per tant, aquesta difícilment és l'opció correcta, la de a hora horada. I entre a l'hora i a l'hora, què faríem? Doncs he crescut i he anat comprenent el món i alhora no entenia res gràcies al fet d'escriure. És a dir, i al mateix temps no entenia res gràcies al fet d'escriure. En aquest cas és l'hora adverbial, és a dir, la primera. Totes aquestes paraules s'anomenen parònims, aquestes paraules que s'escriuen de manera molt semblant, poden estar o separades o juntes, però tenen un significat completament diferent, doncs són els parònims. A l'hora junt i a l'hora separat serien paraules parònimes. Una és la forma adverbial, a l'hora, al mateix temps, i l'altra és la paraula simplement, la preposició més hora. A l'hora de dinar farem tal cosa. Crec que això el seu està clar. Molt bé, anem al segon ítem. Diu, la literatura, reflexiona l'autora, té a veure amb les formes d'exercir la llibertat, amb el fons i amb la forma. Més amb el com, es fa la manera, que amb el què seria, no només amb el com, la manera, sinó amb el què. I aquest què, òbviament, és un què interrogatiu. Recordeu que els quès interrogatius, tant en oracions directes com oracions indirectes, interrogatives directes i interrogatives indirectes, porten accent. És a dir, tant una oració com què vols portaria accent en el què, com també no sé què vols dir, també portaria accent. Per tant, no només el com, sinó el què, en aquest cas sí que seria accentuat. Per tant, la no podria ser, i allò que tampoc podria ser perquè així s'ha substituït l'article el, per un allò, per un neutre, per tant, no tindria sentit així, d'acord? A la 3, diu, i a mi de totes les coses m'agrada el com. Escric perquè la literatura és més preguntes que respostes. Odie la gent
que té respostes per a tot. I tinc una certa tendència per acostar-me a qui és expert en un mar de preguntes, a qui no ho dona tot per, i ahí tenim una estructura que sí que ho he de tindre clara, que és per descomptat, d'acord? Hi ha molta gent que quan doncs intenta dir clar que sí i tant, que són també fórmules correctes, i tant que sí, oi que sí, tat que sí, en col·loquial. També existi la forma per descomptat. Hi ha molta gent que diu per supost i per suposat. Oblideu aquestes formes per a l'examen. Sempre per descomptat. D'acord? I en el quart ítem tenim un relatiu. A veure què tenim així. En escriure, és a dir, quan escrivim, el caos del món se'n presenta d'una forma ordenada, com si fora la més lògica. És una forma a la qual es pot arribar a aspirar. D'acord? Això seria la fórmula de relatiu, no? El caos del món se'n presenta d'una forma ordenada, com si fora aquesta forma la més lògica a la qual es pot arribar a aspirar. Recordeu que els relatius tenen dues formes, o bé la de preposició feble més que accentuat, que això ja seria equivalent a al qual, a la qual, als quals i a les quals, o, efectivament, totes aquestes formes amb article que vos acabo de dir. Clar, podria ser correctes o bé a la qual o bé a què, que és la que tenim així. D'acord? La B, perdoneu. És a dir, l'oració quedaria de la següent manera. Quedaria: el caos del món se'n presenta d'una forma ordenada com si fos la més lògica a què es pot arribar a aspirar, o a la qual es pot arribar a aspirar, però així no tenim a la qual. Tenim a la que no seria correcta en una oració adjectiva com esta, i en esta li faltaria la preposició. D'acord? Per tant, si també estiguera aquesta forma que vos estic posant, també seria correcta, però no la tenim així. D'acord? Doncs aquestes serien les respostes de nivell C1, podríem dir. Anem a les de nivell C2, que són les del segon paràgraf del text. Diu, continua dient l'autora: escric perquè m'agrada fer surar les pedres. Surar o flotar, són dos coses, són dos sinònims. És curiós com suren les paraules en una llengua minoritzada. I així tenim doncs, aquesta formulació exemplificativa, que ja sabeu que es pot fer de més d'una manera. Podrem fer-la o com, tal com o segons. D'acord? D'aquestes tres formes. Tu pots dir segons l'autor, o tal com diu l'autor, o com diu l'autor. Podem dir de tres maneres diferents i signifiquen el mateix. Ara bé, no podíem posar, això ho hem explicat en altres vídeos, una i al tal com, no podem dir tal i com, i no podem dir tampoc conforme amb el sentit exemplificatiu. Sí que podem dir estar conforme, d'acord, com a adjectiu, o sempre que vaja en aquest sentit sí que se pot dir estar conforme, però no com a exemplificatiu. Per tant, sí que hauríem d'anar directament al tal com. Torno a repetir que si així hi haguera un segons o un com simplement, doncs també seria correcte. Tal com deia Seamus Heaney, o sigui, l'autor, la poesia serveix per a donar a les coses una segona oportunitat. Si m'he, i diu, entossudit, entaforat o entrebancat, d'acord? Sí, hi ha tres paraules que signifiquen coses completament diferents, d'acord? Entossudir-se en una cosa és encabotar-se en una cosa. Tu no pots encabotar-te dos vegades en el mateix lloc, no té sentit. Tu te pots encabotar en un tema o entossudir-te en una qüestió. La paraula entaforat, derivada de forat, té un altre sentit completament diferent, però entrebancar-se, ensopegar-se, entropessar-se, totes aquestes paraules que fan este moviment, no? Un obstacle i nosaltres entropessem, no? Perquè hi ha un obstacle, doncs sí que és la paraula que busquem, no? Entrebancat. Fixeu-vos, si m'he entrebancat dos vegades en el mateix lloc, si m'he entropessat, si he ensopegat, dos vegades en el mateix lloc, un poema sempre m'alça millor. Per tant, marquem entrebancat, que seria la resposta correcta. Esta és de lèxic, hi havia poques de lèxic, n'hi havia ben poques de lèxic, sí. Però bé, esta podria ser un exemple, una opció múltiple, que no només tinguéreu, com ja sabeu, preguntes de gramàtica, sinó també de lèxic. La 7 diu, a fi que m'hagueren preguntat hauria respost, o llevat que m'hagueren preguntat hauria respost, o posat que m'hagueren preguntat hauria respost. A veure, esta és una condicional, d'acord?
Així està dient que en cas que m'hagueren preguntat o si m'hagueren preguntat, hem de buscar sempre el sentit de les oracions. Este és un sentit condicional, d'acord? Per tant, en el vostre estudi, com hem fet així moltes vegades en el canal, hauríeu d'agafar el tema de les conjuncions, no? I per blocs, el bloc de conseqüència, el bloc de causa, el bloc de conseqüència, hauríeu de conèixer doncs, un parell, 3, 4, 5 estructures que tinguen aquest sentit, d'acord? Així no tenim les dos condicionals que vos acabo de dir, ni si ni en cas que, però en teniu una tercera que també és condicional, que és posat que, d'acord? La poso en mayúscula perquè tingueu ja el document ben fet això. Molt bé. Posat que m'hagueren preguntat d'adolescent per què escric, hauria respost que sense l'escriptura no podria viure. I aquesta és la típica trampa que podeu tindre en el C2. En el C2 podeu tindre dos tipus de trampes. O bé els pleonasmes, és a dir, que es repeteix un pronom relatiu i un feble i per tant no heu de posar el feble, o també teniu la típica trampeta que us he posat jo així, i és que no es necessita cap pronom. Fixeu-vos que teniu tots els complements abans, és a dir, tots els complements sintàctics abans, i no hem de tornar a repetir ni un i ni un en. O sigui, no diu no podria viure en algun lloc, simplement diu sense l'escriptura, ja teniu el sense l'escriptura, no podria viure en general, no podria viure, no en cap lloc, sinó en general, no podria viure. Per tant, així no necessitem cap pronom, per molt que aquestes combinacions siguin, doncs, això, molt cultes i refinades. Molt bé, passem al segon exercici, quedaria així, no, la taula de les respostes, en el nou document ja tindreu així el respostes i no preguntes. Així teniu les respostes de l'opció múltiple, és a dir, l'exercici 1 de les estructures lingüístiques. El segon exercici d'estructures lingüístiques és el de refer oracions. Un altre tipus d'exercici que pot aparèixer en els exàmens. Completa la segona oració de cada parella de manera que tinga el mateix sentit que la primera. Tria l'opció correcta. Teniu, tal com he fet en el primer exercici, doncs, en primer lloc el C1 i després teniu les preguntes de C2. És la mateixa activitat, però doncs, feta de manera gradual. La primera oració és: han parat d'assetjar-lo quan s'han desfet d'ell. D'acord? Llegim la segona oració. No han parat d'assetjar-lo, caldrà fins al moment que s'han desfet d'ell. Així teniu les respostes, les possibles respostes. Des que, fins a què i fins que. Així només heu de mirar el sentit temporal. Diu, han parat d'assetjar-lo quan s'han desfet d'ell, és a dir, primer s'han desfet d'ell i després han dit, doncs ja està, ja hem parat d'assetjar-lo, ja podem parar d'assetjar-lo. Per tant, fins que no s'han desfet d'ell no han parat d'assetjar-lo, no han parat d'assetjar-lo fins que s'han desfet d'ell. D'acord? Marca directament la resposta i vas dient per què no poden ser les altres, d'acord? La A no podria ser perquè té el sentit contrari, no és des que s'han desfet d'ell no han parat d'assetjar-lo, no tindria sentit. Primer l'han assetjat bé al pobre xaval i després ja es desfan d'ell, per tant, fins que no s'han desfet d'ell no l'han parat d'assetjar i no des que s'han desfet d'ell, no tindria sentit. I la B tampoc no tindria sentit perquè així recordeu que falta una caiguda de preposició i a banda en les caigudes de preposicions després no teniu el que accentuat, perquè és un que és una conjunció i no una preposició més que accentuat, que seria una forma de relatiu. Per tant, ni la A ni la B podrien ser en cap cas possibles així. D'acord? Molt bé, en la segona teniu: acudiran pel cap alt 30 persones a la festa. Vos recomano també que mireu este tema en les expressions que substitueixen el lo neutre. D'acord? Així està substituint el per lo alt o per lo baix o totes aquestes expressions que teniu moltes vegades en els llibres de valencià en tauletes, d'acord? Teniu expressions d'aquest tipus, no? Pel cap alt, pel cap baix, d'altra banda teniu també expressions com si fa no fa, almenys, per a no dir per lo menys i totes aquestes expressions, d'acord? Bé, centrem-nos. Si teniu una expressió que és pel cap alt, d'acord? Hi ha altres expressions sinònimes, com per exemple com a màxim, com a molt, a tot estirar, que és la que teniu així. Si tinguéreu pel cap baix, doncs tindríeu el contrari, no? Com a mínim, com a poc, pel cap baix,
vull dir, heu de centrar molt bé el tir així perquè també tenen un sentit determinat i no podeu barrejar els sentits. Per què dic això? Perquè si més no vol dir pel cap alt. Si més no vol dir almenys, que és el contrari. D'acord? No he posat, per exemple, de si fa no fa, però tampoc tindria sentit. Si fa no fa és més o menys. D'acord? Per tant, totes aquestes expressions, recordeu molt bé el sentit que té cada una d'elles perquè podeu barrejar el que signifiquen. Per tant, en aquest cas, com he explicat al principi, sí que seria a tot estirar, i a cor que vols, disculpeu, sí que seria una expressió totalment diferent pel que fa al sentit, d'acord? De fet, teniu un exemple en el Diccionari Normatiu Valencià, d'acord? A veure si esta expressió, si la poseu directament, literalment, en el Diccionari Normatiu Valencià, vos apareix, d'acord? Vos apareix. Acord que vols o cor que desitges, és a dir, amb completa satisfacció dels desitjos i amb tota la comoditat imaginable. D'acord? Veieu que és una expressió que així no pinta absolutament gens. Per tant, disculpeu per barrejar distractors de forma i no de contingut, o sigui, que són pareguts en la forma, però realment no tenen uns significats completament diferents, però és el que se sol fer en els exàmens. Bé, en la 3 teniu, heu de dedicar menys hores a veure la televisió, d'acord? Esta pregunteta és de verbs, i així podeu caure en una ultracorrecció, perquè clar, quan vos ensenyen el mode indicatiu, sempre vos diuen, bueno, jo veig, tu veus, ell o ella veu, no? I ja vos diuen, no és nosaltres vegem, és nosaltres veiem, o veiem, no? Sense la i antidiàtica. Molt bé, això està clar. Ni palataliza ni velarisa, molt bé, això està clar. Però, clar, què passa amb això? Que després podem arribar a ultracorregir, és a dir, fer aquestes formes en tot arreu. Nosaltres pensem que ens estem corregint, autocorregint i parlant bé, però realment estem corregint-nos més del que toca. Per què dic això? Perquè en el mode subjuntiu sí que el mode subjuntiu és un mode en el qual es palatalitza, moltes voltes, i també es velarisa, d'acord? Per tant, si així teniu, heu de dedicar mitja hora a veure la televisió i teniu no, un no sempre marca el mode subjuntiu. Jo puc dir vine, però no vingues, ja tenim ahí el mode subjuntiu. Jo puc dir també nosaltres veiem o vosaltres veieu, però no vegeu o no vegeu la televisió tantes hores. Veieu com així apareix el mode subjuntiu. Per tant, així, si marqueu la o la B, estaríeu ultracorregits, estaríeu fent el mode indicatiu i no el mode subjuntiu, que és el que toca així. No vegeu la televisió tantes hores. Si fora imperativa, vosaltres sí, veieu la televisió, però, o en indicatiu, com hem dit, no? Però si és subjuntiva, no. Ahí ja tenim la palatalització. Molt bé, anem a la 4. Pot ser vindrà demà, però no ho sabem segur. Així teniu la correlació, no? Entre el pot ser i la forma verbal, el mode verbal que teniu després, no? Si teniu vinga, això què és? Indicatiu o subjuntiu? Vinga ja és subjuntiu, d'acord? No té la forma de dalt, vindrà, ni tampoc té la forma B, que seria indicativa. Té el mode subjuntiu, vinga. Per tant, si té el mode subjuntiu, d'acord, ja hem de posar el què. Per tant, recordeu, si teniu el pot ser junt, mode indicatiu, això ho hem dit 1000 voltes en el canal. I si teniu un mode subjuntiu, ja posem el pot ser separat i el què després. Per tant, seria pot ser que vinga demà, però no ho sabem segur. I així quedarien les respostes de l'activitat de refer oracions de nivell C1. Anem al nivell C2. Els escriptors novells van rebre un premi cada un. Els escriptors novells van rebre, i així fixeu-vos que pot haver-hi també una confusió. I és que no estan dient el número d'escriptors novells que hi ha. No podeu directament posar amb 2, com si vosaltres pensàreu directament que hi ha 2 escriptors novells. El que està dient així és
que s'han repartit un premi per a cada un dels escriptors novells, independentment que en siguin 2 o que en siguin 10. Això és el que el castellà fa amb sendos, que també es confon en el castellà el ambos i el sendos, no signifiquen el mateix. Per tant, el sendos, i que diguem en castellà, és el sengles en valencià. Però no perquè en siguin 2 sempre, sinó perquè s'està repartint una cosa per a cada un. Si posaven els 10 escriptors novells van rebre un premi cada un, doncs els 10 escriptors novells van rebre sengles premis, és a dir, un premi per a cada un. D'acord? Amb 2, ja sabeu, per a 2, no? I mants és de veres que la forma mants, mantes, és una forma arcaica que significa molt o molts o moltes, Igual que Alamón, són formes una miqueta arcaiques, però que encara estan en els diccionaris, De pastissers de moniato no en dona ni un a les seues cosines. Bé, una pregunteta de pronoms febles, però jo crec que és senzilla, per a ser un nivell C2. A les seues cosines, d'acord? Recordeu, el complement indirecte sempre és invariable, en gènere, d'acord? Sempre és els davant de verb i los o apòstrof ls de manera postverbal, Per tant, no podeu posar així les. Jo no puc dir les puc dir a elles, no. Els puc dir alguna cosa a elles, Per tant, la forma darrere de verb serà los i no les, que és això que està en la B, d'acord? A les seues cosines de pastissers de moniato podria haver-los donat a elles algun pastisser de moniato, no? Per tant, podria haver-los-en donat algun, Ai, perdoneu, haver-los-en donat algun, Així ho teniu. És a dir, podria haver donat a les seues cosines, d'acord? Primer l'indirecte, invariable, los, algun pastisser de moniato, complement directe indefinit, i per tant, en. I deixem l'indefinit darrere, que és la forma algun, i per tant, què és el que falla en els descriptors? En la B falla el les, no pot ser en la vida un complement indirecte les, directe sí però no indirecte, i així falla tant el segon pronom com el algú. Algú és el pronom, no és l'indefinit, Per tant, hem de fer molt bé la distinció entre algun i algú, d'acord? Molt bé, anem a la 3. Espera'm mentre fas els deures, Espera'm que ara torne. I així tenim una expressió temporal. Algunes coses així que hem explicat en el canal i torne a dir per si no les recordeu. Quan parlem en termes de temps, tenim moltes expressions. Val? Sense context, nosaltres podem dir que la forma mentre, la forma mentres, la forma mentrestant, la forma mentre-mentres, totes són de temps, d'acord? Quan posem un que ja no, mentre que o mentres que ja són adversatives, però bé, sense el que, tots ells són de temps. Ara bé, hem d'aprendre a com s'escriuen, en quin context sintàctic apareix, d'acord? Clar, la forma mentre o mentres coordina, anem a dir-ho d'esta manera, és a dir, uneix dues oracions. Tu fas els deures mentre jo cuine, o tu fas els deures mentre jo cuine. Perfecte. Ara, si ja tenim mentrestant o mentres, aquestes formes no coordinen de manera composta una oració, sinó que sintàcticament hem de tractar-los com a connectors externs. Per exemple, fes el dinar, punt o punt i coma. Mentrestant, jo faré els deures. O fes el dinar, punt o punt i coma. Mentres, fes els deures. Per tant, en esta oració, espera'm que ara torne. Mentre, fes els deures. És a dir, el mentre és equiparable al mentrestant. D'acord? És una forma també que conserva alguna gent, mon pare sense anar més lluny encara diu mentre. I esta és la que no podria ser mai en la vida perquè esta és una adversativa. D'acord? El mentre que o el mentre que, si porta el que ja és una adversativa. Adversativa vol dir, és com un però. Ell és metge mentre que jo soc professor. No vol dir en el moment que ell és metge, no, vol dir jo soc metge o ell és metge però jo soc professor. Jo soc metge mentre que ell és professor. És exactament el mateix. No són temporals en aquest cas, són adversatives. I en la 4, una molt típica que no és de C2. Això s'hauria de saber a partir de la franja B dels nivells. Però pues la pose perquè hi ha molta gent que té un cacau mental en aquesta qüestió. Al gener la posta de sol és cap a les 6. De fet ja s'ha amagat. Al gener el sol
es pon del verb pondre cap a les 6 i el mateix verb, de fet, ja s'ha, i el participi seria post, d'acord? No és el verb posar, d'acord? Estic sentint també molta gent que diu la gallina posa ous, no, la gallina pon ous, i de fet els pon i quan els té ja els ha post, no els ha posat tampoc. Per tant, el sol es pon i la gallina pon ous també, d'acord? I el verb és pondre, les gallines ponen ous, igual que el sol es pon. Per tant, tenim aquestes dues formes que serien les que caldria. Molt bé, doncs així tenim també les respostes correctes del nivell C2. I també vos he posat una expressió escrita, d'acord? Per què? Perquè m'interessa també que en els exàmens la gent introduïsca també una cosa que no introduïs massa bé de manera general. Hem tractat així en el canal doncs, algunes redaccions o com fer algunes tipologies textuals en els dossiers també, en els quaderns de Món de Llengua, en els llibres, que heu comprat de Món de Llengua, també hi ha molta tipologia textual. I en algun moment també he explicat com introduir les dades del que diu l'enunciat, no? Com es poden d'alguna manera disposar al llarg del text, no? Però també és important que vos fixeu en aquestes infografies que contenen informació que també heu de tindre en compte, d'acord? Fixeu-vos que així hi ha una infografia molt sucosa, hi ha molt d'input, molt d'estímul que s'ha de tractar. I, clar, això era un tipus de text també molt reflexiu, però és un article divulgatiu, no arriba a tindre una modalització extrema, no? Sí que és de veres que és un article d'opinió, com a tal, un article divulgatiu, que pot tindre un to de modalització o pot tindre un pes, una modalització subtil però present, i aquestes coses s'han de tindre en compte, les dades que teniu així, d'acord? He demanat a intel·ligència artificial, i ara veureu com ha quedat, perquè la primera vegada no ho havia fet bé la intel·ligència artificial, amb aquestes dades que jo he presentat en l'enunciat. A la intel·ligència artificial també li costa, li has de dir, escolta, t'has oblidat el títol, fes la conclusió una miqueta més llarga, que el to siga una miqueta més reflexiu i no tan robòtic. Vull dir, no penseu que la intel·ligència artificial a hores d'ara arregla tot. De fet, el text que ara vos presentaré com a solució, d'acord? L'ha fet la intel·ligència artificial amb les meues indicacions, amb les meues correccions. Però està bé que també reflexionem sobre com es pot millorar això, etc. L'enunciat diu el mòbil laboral sobre el mòbil laboral, que hi ha encara molt de cabró que fa esta pràctica nociva en la faena. Diu, el mòbil laboral és una forma d'assetjament psicològic que es produeix en l'àmbit de la faena de manera repetida i prolongada en el temps. Com a membre de l'equip redactor d'una revista, fixeu-vos que sempre és la situació, és a dir, un poc la contextualització, i així teniu ja el rol. Com a membre de l'equip redactor d'una revista en línia sobre drets laborals, això és el que heu d'assumir vosaltres, el rol que heu d'assumir, adscrit a un gabinet jurídic, és a dir, si està adscrit a un gabinet jurídic és que són capaços de donar assessorament també legal, no? Has decidit escriure un article divulgatiu en què reflexiones sobre l'augment de casos de mobbing en l'entorn laboral. Esta és la tasca que se vos està encomanant en general. Article divulgatiu, que quan diuen divulgatiu és i la modalització? Bé, no vos estan dient res d'això, sinó que l'article ha de ser divulgatiu en la forma i això no vol dir que oblideu la modalització. Sí, la modalització pot estar present. Hi ha articles divulgatius que són més expositius i n'hi ha que són més argumentatius. Per tant, així heu d'analitzar un poc el que vos diuen per a saber que sí que pot haver-hi també modalització, encara que sigui un article divulgatiu, d'acord? No tanta pot ser com un article d'opinió en una columna de diari més personal, però escolteu, sí que pot haver-hi modalització. Diu, exposes les claus per a detectar-lo i oferisques assessorament legal. D'acord? Reflexionar, exposar i oferir assessorament legal. Aquestes són les coses que s'han de fer.
En el teu escrit que ha de contindre entre 350 i 400 paraules, cal que tinguis en compte les dades de la infografia. En les dades de la infografia només apareix què és, alguns exemples del mòbil laboral, les conseqüències que pot comportar a curt i a llarg termini per a qui pateix això i què es pot fer. Doncs, en les indicacions a la intel·ligència artificial tenim això, que ara llegirem en un segonet i comentarem una miqueta. La intel·ligència artificial a mi m'havia dit el mòbil laboral, quan la feina deixa de ser un espai segur, no cal simplement posar el mòbil laboral. Jo sempre comento que cal defugir una miqueta dels títols tan temàtics i tan previsibles i ser una miqueta més suggerents i més remàtics, no? Per exemple, d'esta manera, quan la feina deixa de ser un espai segur, escolteu, i pot ser molt més sucós, molt més suggerent, Diu, primera cosa que hem de fer en la introducció, recordeu, jo ho he ordenat d'esta manera, la intel·ligència artificial això ho havia posat al principi, però el què era ho havia posat en el segon paràgraf, i jo ho he organitzat d'una altra manera, que pot ser, es pot organitzar d'una altra manera diferent, jo sempre us dono models, Contextualització del problema. En les últimes dècades, molta gent diu, actualment, avui dia, el que siga, el mòbil laboral ha anat guanyant presència com una realitat silenciosa però devastadora. Fixeu-vos esta forma de dir les coses, no és ja, és un problema molt evident. Fixeu-vos que així ja marca la diferència entre un nivell una miqueta més baix i un nivell una miqueta més alt. I ara, què és el mòbil? Es pot dir de manera molt breu, ja que és un article divulgatiu. Es tracta d'una forma d'assetjament que es caracteritza per conductes reiterades i prolongades en el temps, dirigides a una persona amb la finalitat de desgastar-la emocionalment, anul·lar-la professionalment o forçar-la a abandonar la feina. Des del nostre gabinet jurídic, i ara ja s'assumeix el rol encara a la introducció. Fixeu-vos que bé. Hem constatat un increment sostingut de casos d'assetjament psicològic que posen en qüestió no sols el compliment de la normativa, sinó també la qualitat humana de molts entorns de treball. I ja tenim la contextualització feta. D'acord? Aquestes conductes nocives es manifesten de manera subtil. I així hi ha coses internes que també estan molt ben fetes. Fixeu-vos que, des del punt de vista de l'escriptura, està molt bé la introducció, la coherència de les idees, i ara veiem també si estan ben integrades des del punt de vista intern, oracional. Doncs també, fixeu-vos que diu, aquestes conductes nocives es manifesten de manera subtil i així podríem haver posat punt i coma o punt i així doncs, però diu, fet que dificulta la seva detecció inicial. Molt bé, doncs un relatiu neutre, la qual cosa dificulta la seva detecció inicial, cosa que dificulta la seva detecció inicial. Molt bé. I tenim un mecanisme intern, per tant, ara equilibrem, no? Mecanisme extern, connector extern. No obstant això, hi ha indicadors clars que convé no ignorar. I ara ja integrem tots aquests exemples que teníem en la infografia, però els integrem d'una manera també subtil. No els posem en una tirereta, en una tirallonga, en un reguitzell, no els posem d'aquesta manera perquè això seria una enumeració sense sentit. I potser la crítica que vos farien seria, o l'avaluació que vos farien seria, doncs no ha reformulat els elements de la infografia, no els ha mediat, no els ha sintetitzat, no els ha ampliat, no els ha postilat. És a dir, no els podeu fer de manera literal i ja està. Per tant, això la intel·ligència artificial ho ha fet molt bé, perquè diu, entre els exemples més freqüents trobem les crítiques constants i desproporcionades, l'aïllament social dins de l'equip, les amenaces explícites o implícites i la sobrecàrrega de faena. Però fixeu-vos que no es queda ahí. És de veres que és una xicoteta enumeració, però després diu, amb objectius inassolibles o tasques que no corresponen al lloc ocupat. Quan aquestes pràctiques es repeteixen i es mantenen en el temps, deixen de ser conflictes puntuals per a convertir-se en assetjament. Això, de tota manera, és bastant literal del que hi ha en la infografia, però ja es fa d'una manera una miqueta diferent. Es podria fer d'una altra manera? Sí, podríem de cada punt, no? Doncs fer algun comentari, no? En primer lloc, hi ha les crítiques constants i desproporcionades. No sé, una constant dins d'aquest tipus de pràctica nociva o el que siga. I comentem cada un dels punts. És una altra manera de fer-ho, d'acord? Així la intel·ligència artificial ha preferit fer una enumeració curta amb alguna
amb algun aclariment. Les amenaces, explícites o implícites, vull dir, és informació de més que es posa, que també està molt bé, i després això ho acaba d'adobar en una informació que també és complementària al que hem dit. Per tant, està bé. Este connector l'he posat jo. Per què? Perquè si no es quedava una miqueta orfe i coneixent com funcionen aquest tipus d'escrit i les avaluacions, doncs jo no posaria això orfe. Tenint l'oportunitat de posar un mecanisme d'addició, perquè d'addició és que continua el text sense, les idees del text sense oposar-se. Abans sí que tenia una contraposició que era el no obstant això, aquesta concessió. Però ara donem més informació en aquest sentit. Per tant, hem parlat d'alguns exemples de mobbing, ara parlem de les conseqüències. A més, o així mateix, o vull donar més informació, estic dient, les conseqüències del mobbing són profundes i acumulatives. Fixeu-vos que això no està d'esta manera en la infografia. És a dir, no es limita a dir només així mateix hi ha ansietat, depressió, no. Diu, les conseqüències del mòbil són profundes i acumulatives. L'estrès i l'ansietat solen ser els primers senyals. Segueix una progressiva baixa autoestima, sentiments d'utilitat i, en casos greus, depressió. Veieu com va fent això d'una manera comentant cada cas d'una manera subtil? Doncs això és el que heu d'intentar fer. Tot això té un impacte directe en el rendiment i pot derivar en absentisme laboral, baixes mèdiques prolongades i ruptures professionals difícils de reparar. Davant d'esta situació, això ja és una frase que ha incorporat de més també. Davant d'esta situació la resposta no pot ser la resignació. D'acord? Aquesta és informació complementària que podríeu també utilitzar vosaltres. És essencial, i això sí que apareix en la infografia, documentar els fets, conservar proves i registrar incidències. Igualment important és buscar suport tant en l'entorn laboral com fora i informar l'empresa perquè activi els mecanismes de prevenció. I ja quan tenim este cos fet, és a dir, el segon i el tercer paràgraf que acabem de llegir, ja falta una conclusió una miqueta més potent. Les coses més potents d'un escrit han de ser la introducció i la conclusió, perquè això és el que guia després el cos, per davant i per darrere. Sobretot si estem parlant d'un article divulgatiu, article d'opinió, o, a grans trets, un text que siga argumentatiu o expositiu argumentatiu. Això ho heu de tindre en compte. La intel·ligència artificial havia deixat només un paràgraf que tenia 2 línies i no podem fer un paràgraf d'una conclusió amb una oració i ja està. Clar, perquè molta gent es queda en hem de continuar reflexionant sobre aquest problema evident i ja està. No, heu de fer una síntesi, una visió de futur, possibles solucions a curt o a llarg termini. És a dir, la conclusió no és només bueno, vaig a donar l'opinió al final, no, perquè és de veres que sí que podríeu haver fet una modalització major, que així no hi ha molta modalització com hem dit, d'acord? Però sí que podríem haver fet una modalització major i per tant la conclusió no és només per a donar l'opinió, no. Una conclusió és una bona síntesi, obrir vies per al futur, solucions, etc. Per tant, fixeu-vos que així té un poc de tot, aquesta conclusió té un poc de tot. Diu, reflexionar sobre el mobbing laboral ens obliga a repensar el paper de les empreses, de les institucions i la societat en conjunt. La faena no hauria de ser mai un espai de por o de patiment, sinó un entorn on es garantisquen la dignitat, el respecte i la salut de les persones. D'acord? Molt bé. Visibilitzar el mobbing, parlar-ne sense tabús i acudir a l'assessorament legal quan cal és un pas imprescindible per a construir espais laborals més justos, humans i segurs. Només així podrem avançar cap a una cultura del treball basada en els drets i no la por, és a dir, visió de futur. D'acord? Aquesta conclusió també és cert que no fa una síntesi molt clara de les idees, és a dir, podíem també haver-ne posat alguna, no? De les que hem dit abans, alguna idea, no? De les que hem dit abans també així. I en lloc de dir això de reflexionar sobre el món laboral, simplement dir, en definitiva, d'acord? Jo què sé, prendre una decisió legal davant de la detecció d'aquestes problemàtiques pot ser un pas important. Vull dir, podeu haver dit això per a sintetitzar el que hem dit en el cos, és a dir, agafar totes les idees que hem dit de la detecció i les conseqüències i també posar-ho d'una manera, en unes altres paraules, en la conclusió, d'acord? Però el que vull dir-vos al final és que ha de tindre una miqueta de tot, o com a mínim
els 2 o 3 punts que sí que han de compondre una bona conclusió, potent, d'acord? I quedaria així el text. Si fora una revista en línia, recordeu que seria recomanable, d'acord, que posareu així doncs baix, o també està permès posar baix del títol l'autoria, si és una revista en línia, un blog, el que siga, d'acord? Però jo vos recomano que poseu l'autoria al final del tot. Doncs res, i òbviament del vostre càrrec i tal igual. Jo sempre, per exemple, recomano que ho feu d'esta manera, no? Imagineu-vos, feu el nom, si el podeu posar, d'acord? I després càrrec, no? Director de no sé què, no sé quantos, i correu electrònic @gmail.com, no? Seria una manera de fer-ho, però perquè m'entengueu. Sí? Molt bé, doncs, no res, feu bondat, estudieu i ens veiem en els pròxims vídeos que fem en el canal, d'acord? Vinga, a cuidar-se.